vostè m'has començat dient que jo he dit que eren cuentos chinos els números. Jo no he dit en cap moment que eren cuentos chinos, li he dit que eren una sèrie de números, molts de números, que segurament la gent no s'haurà enterat de la més ràpida. Jo considero que el ple de pressupostos és un dels plenos més importants de l'any. En cap moment considero que el diàleg entre vostè i jo sigui un diàleg de besugos ni que això siguin cuentos chinos. I ho puc garantir. Jo m'ho he pres molt en sèrio, he pres moltes hores en aquests pressupostos i moltes hores invertides en estudiar-me'ls, en saber el que diré, en el que diré i en el que no diré. Està clar? Con la qual jo en cap moment penso que això és un cuento xino. Jo li he de dir que si es fa bé un pressupost, sí, m'ha dit que jo he dit que eren cuentos chinos. Jo ho tinc apuntat. Bueno, és igual. Dic, si es fa bé un pressupost, s'han de fer les mínimes modificacions. Això està ben fet el pressupost, con la qual sí que el pressupost ha augmentat respecte a l'any passat un 4%. En època de crisi, o sigui, en aquest ajuntament no tenim de crisi, perquè en època de crisi resulta que nosaltres tenim els pressupostos més alts de la història de l'Ajuntament de Benicarló. En època de crisi totes les administracions retallen. Diguem-ho a mi l'administració autonòmica, no el que ha retallat. I després ens diuen a nosaltres que si nosaltres haguéssim retallat haguéssim enviat a gent de l'Ajuntament, però que està dient, jo no li he dit ni que emple ni que despedisque, no he dit absolutament res. El capítol 1, que és el capítol del personal, representa un 40% del pressupost. I ara al final ens ha dit que això no és elevat. Jo sí que penso que la RPT és necessària, i li dic sincerament. Fa molt de temps que si no vull fer una RPT, i jo sí que considero que és necessària. Perquè si el pressupost de l'Ajuntament el 40% és capítol 1, que és capítol dedicat a sueldos, jo sí que considero que és elevat. D'acord? I segurament en una optimització dels recursos la cosa funcionaria millor. Però jo en cap moment li he dit ni que despedisquen res, però és que l'informe del viceinterventor hi ha un apartat que diu se considera conveniente que se estudie también los contratados temporalmente, dado que en algunos puestos esta situación se viene repitiendo año a año. Y tal como establece la propia Ley de Presupuestos Generales del Estado, la contratación temporal se debe únicamente a casos excepcionales y para cubrir necesidades urgentes e inaplazables, con cual també se recomana que se estudien estos contrats temporals. Pues a mi me pareix bé. Vull dir que jo en això, des de luego, no li dic res del personal, tot s'ho diu vostè. L'Ajuntament està clar que no pot ser una empresa de contratació, però l'Ajuntament sí que pot ser el motor econòmic d'aquest poble. I això sí que els correspon a vostès. A més, en el tema de l'atur i en el tema de l'empleo, la responsabilitat i tota la competència és del govern autonòmic, del govern central, però totes les administracions han de posar alguna cosa de la nostra part. Jo sí que penso que és una competència de l'administració autonòmica i a més de les competències traspassades. De fet, el SERVEF és el Servei Valencià d'Empleo i Formació, o no és així? I quan ens venen subvencions per a programes d'ocupació, ens venen de València, no ens venen de Madrid. Està clar? Con la qual totes les administracions han de posar alguna cosa. La estatal, l'autonòmica, la provincial i la local. I nosaltres, en la mesura de lo possible, també hem de fer el que faci falta. I de fet, vostès també estan d'acord amb mi. Si vam posar una regidoria de promoció econòmica i de desarrollo local, doncs així suposo que serà. Després m'has començat a parlar de pujar els impostos, de quan ha pujat les hipoteques, del govern central, del gasoil, del govern britano, de tot. Vostès han pujat l'IBI, sí o no? El 18,75%, sí o no? És una realitat, con la qual jo li parlo dels impostos que vostès han pujat en este pressupost i que repercutiran en el rebut dels benicarlandos, de tota la gent que tingui una casa. Això ho pagarem tots, independentment de si tenim més diners o menys diners, o som més rics o més pobres, o si estem al paro o estem treballant. Això ho pagarem tot i això serà el rebut de l'IBI, el que repercuteix en la butxaca de tots els benicarlandos que tinguen una casa. I això és així. Què vol, que parléssim de Rajoy i de Zapatero i que aquí estiguéssim aquí en un debat fins a les 3 del matí? Pues jo també tinc de documents que diu el que va dir el senyor Montoro, que no pujarien los impostos. Los grandes impuestos no se deben subir porque la economía está parada, va dir. Tenemos el riesgo de que la economía entre en recesión. Subir los impuestos traería menos crecimiento económico, más problemas y más paro. Això va dir el senyor Montoro en una entrevista a la COPE el dia 12 de diciembre del 2011, días antes de hacer justo lo contrario. Con lo qual, jo també en tinc de coses que dir del govern d'ara. I mira quina xapeta porto, no les retallades, això sí que me toca a mi la butxaca, que soc funcionari de la Generalitat. Con la qual, vull dir que si vol que parléssim de tot, doncs parlem de tot, però jo del que vinc a parlar és de pressupostos de l'Ajuntament de Benicarló. Després, s'ha armat un lío en el que li tinc que tornar al govern central i el plan Zapatero, que és que ho ha barrejat tot. Mira, jo el que li he dit és que totes les inversions que se fan en aquest Ajuntament se fan a compte de crèdit. A compte de crèdit. No se fa cap en
en fondos propis. Està clar? I que si totes les inversions que han fet en aquests 2 anys, que han representat 13 milions de pessetes del Plan Zapatero i del Plan Confiança, que també l'he nombrat, perquè estigui content, si totes aquestes inversions s'haguessin tingut que fer a compte de crèdits, doncs això, l'endeutament de l'Ajuntament seria bestial. O no s'haguessin fet, lògicament, jo suposo que no s'haguessin fet. Però els plans d'ocupació no tenen res que veure en la liquidació dels pressupostos generals de l'Estat, que ja ho he explicat una vegada, però avui ho tornaré a explicar. Mire, els pressupostos generals de l'Estat se tanquen al cap de 3 anys, i els ingressos, les transferències de l'Estat que ens van fer els anys 2008 i 2009 sempre són una previsió d'aquests ingressos, que estan en funció de l'IRPF que paguen els Benicarlandos, de l'IAE que paguen les empreses, de tot el que se recauda de Benicarló com a ciutat i del que paguen els ciutadans. Una vegada tancats els pressupostos generals de l'Estat, els tècnics del Ministeri d'Hisenda li diuen a l'Ajuntament de Benicarló: mira, de lo que te vaig ingressar l'any 2008 i 2009, resulta que com les activitats econòmiques han baixat, m'has de retornar. No té res que veure en cap polític, ni en cap partit polític. És un problema tècnic, i ho vaig explicar un dia. És un càlcul que se fa en arreglo als impostos que se recauden des de Benicarló. Si el pressupost general de l'Estat se tanca al cap de 3 anys, és quan l'Administració General de l'Estat mos reclama aquests diners. Jo li recordo que aquí se va presentar una moció per a aplaçar este reembolso de diners que tenim que fer a Madrid a 10 anys i nosaltres estàvem d'acord. Nosaltres estàvem d'acord. I a més jo recordo que li vaig dir: nosaltres estem d'acord, però vostè tranquil, que ara guanyarà el PP i la deuda se condonarà. Bueno, vostès enguany hem pressupostat només tornar una 10ª part del que se té que retornar. Però la deuda no m'ho l'han condonat. Sí que veig que li han tornat. Doncs me pareix molt bé que ho tornessin en 10 anys. Quin problema hi ha? Segurament, si hagués guanyat el Partit Socialista, també s'hagués aprovat, perquè al final la pressió hagués sigut dels ajuntaments d'un partit i d'un altre partit. Con la qual segurament haguessin acceptat que aquesta deuda se tornés en 10 anys. Però no me barrege els plans d'inversió i d'ocupació en la liquidació dels pressupostos generals de l'Estat i la transferència general que recibeix l'Ajuntament de Benicarló de l'Estat. No m'ho barregi perquè vostè aquí ho barreja tot i no mos ha quedat molt clar. Mire, dels últims 20 anys en aquest Ajuntament el PSOE en el bloc n'ha governat 2. I resulta que encara me'l retrau aquí, però per favor, o sigui, dels últims 20 anys vostès han governat 18 anys i resulta que aquí me retrau aquí el que van fer el PSOE bloc en aquells 2 anys. I jo li ho he dit, por lo bajini, li dic el mateix que el senyor alcalde. Quan li retraiem alguna cosa de quan estava el senyor Mundo, sap què diu? Jo no estava. Doncs mire, jo no estava. ¿De acuerdo? Així és que serem tots iguals. I en aquell moment d'inicio se recaudaven diners. Claro que se recaudaven. Per què? Perquè era un moment en què la burbuja immobiliària anava a tot a gorri. ¿De acuerdo? Però què ha passat? Que aquell inicio mos porta un IBI. Per què? Perquè hi havia unes construccions que se van fer en aquell moment i que ara tenim l'IBI de totes aquestes construccions que se van fer en aquell moment. De fet, el pressupost no ha baixat. Si entonces se recaudava d'inicio, ara se recauda per un altre costat. No me diga que el pressupost ha baixat perquè resulta que el pressupost ha augmentat. Entonces no recaude menos. Claro que se recauda menos de inicio. Estos 4 anys que jo porto a l'Ajuntament, sempre la mateixa cantinela. És que ara resulta que no tenim tant d'inicio de l'impost de construcció. Hombre, doncs bueno, no tenim inicio, però tenim l'IBI corresponent a totes aquelles vivendes que es van construir en aquella època. I de bonança econòmica només han hagut 2 anys. La burbuja immobiliària ha durat uns quants anys. Com a mínim 8. I vostès els impostos no els van pujar. I ara li vaig dir una cosa, i molt seriament, perquè això sí que m'ha tocat la moral. Mire, no li toleraré mai més que vostè digui o insinue que nosaltres volíem tancar cap empresa de Benicarló. No li ho toleraré, perquè això és mentira. Nosaltres, el nostre partit, tant si jo estava com si no estava, mai hem tingut cap intenció de tancar cap empresa de Benicarló. Cap. Ni Azor, ni FF, ni Aslan, ni res. I no té que veure en la regularització urbanística de tot el problema d'Azor. ¿De que la infracció urbanística que va cometre una empresa de Benicarló la va cometre en època del senyor Mundo. I si ara vostès ho han regularitzat, doncs me pareix molt bé, però nosaltres, si haguéssim estat al govern, haguéssim fet exactament el mateix. O sigui, que no me digui que nosaltres volíem tancar cap empresa perquè això és mentira.
i haguéssim fet el mateix. Què es pensa? Que nosaltres haguéssim dit que tanquessin l'empresa, però que de què van? O sigui, és que no pot ser, és que no ho puc tolerar, perquè nosaltres també estem preocupats per la gent de Benicarló. I si vostès estimen el poble, nosaltres també. D'acord? Així és que nosaltres d'empresa no volíem tancar cap. I cuidado, i vostè m'ha dit, cuidado de lo que estem parlant. Doncs el mateix li he dit, cuidado de lo que estem parlant. Cuidado de lo que estem parlant. Qui governava quan la irregularitat? Ja li ho he dit, governava el senyor Mundo quan tot allò. Doncs, bueno, simplement vostès ho van regularitzar i no es pareix molt. Diu, el conservatori mos costa diners. Hombre, claro que mos costa diners, però li recordo que el conservatori hi havia una promesa de la Generalitat Valenciana dient que se'n farien càrrec, inclús que me'n farien un de nou. De moment, mentre han tingut diners la Generalitat Valenciana de conservatori, ni s'han fet càrrec i és més, mos han rebaixat la subvenció un 80%. D'acord? O sigui que la subvenció del que mos donaven o el que mos donen, fixes vostè, o sigui que l'Ajuntament encara ha tingut que invertir més diners. Si nosaltres, a més, ja ho vam dir en el seu dia, nosaltres estem d'acord en que si fins ara han pogut mantenir el conservatori, el que vostès han de reivindicar és que aquest conservatori se faci càrrec la Generalitat i que sigui igual que el Conservatori de Castelló. Que aquest conservatori estigui en les mateixes condicions que el Conservatori de Castelló perquè és un conservatori oficial. D'acord? I vostès vagin a València i parlen la Generalitat i que apoyen l'educació, la sanitat i lo bàsic. I que es gasten més els diners en aeroports, en ciutats de la luz, en terres mítiques i en tots els grans eventos que encara als pressupostos del 2012 encara han consignat 218 milions d'euros per a grans eventos. La Fórmula 1 i tot el circo que tenen muntat. I després m'ha dit que el Pla General no s'aprovarà enguany. Doncs bueno, jo el que sí que espero és que se continuï treballant, perquè des de luego jo, li ho vaig dir un dia, porto 4 anys en aquest Ajuntament i este és el 5è, i encara no he anat a cap reunió del Pla General ni absolutament de res del món. El document de referència va vindre de la Conselleria, no sé si vostès se van reunir en qui se devien de reunir, però des de luego l'últim que sé és el que ens va dir el senyor alcalde en una junta de portaveus, que havien anat a València a parlar en el nou director general i estem així. El que sí que esperem és que s'aprovi el Pla General. Per què? Perquè el Pla General sí que és una inversió productiva. Si s'aprova el Pla General, en aquest poble se crearà riquesa i per almenys la gent que tindrà un terreno, la gent que tindrà un solar, podrà fer-se una casa, podrà fer-se un xalet i donarà feina i donarà riquesa. Penso que la millor inversió productiva que es pot fer en aquest poble és aprovar el Pla General. Simplement això.